És a 1827, quan ja apareix en els diaris la primera menció d'unes fiestas en Gràcia con juego de sortija i bailes. És tot el que apareix, no? Formen part d'un grup que visitarà els carrers de Gràcia d'una manera diferent. Acompanyats d'un historiador, inicien la ruta a la Fundació Festa Major de Gràcia, on repassen la història d'aquesta festivitat. Gairebé un centenar de persones ja han participat en aquests itineraris, en què els visitants poden descobrir què s'amaga rere els decorats. Nosaltres, uns dies abans de començar la festa, hem parlat amb els responsables de cada carrer que visitem i ens expliquen quina ha sigut la seva idea per fer el que han fet, com ho han pensat, el temps que han trigat, la gent que ha intervingut. Fetes les primeres explicacions, és hora de comprovar-ho sobre el terreny, començant pel carrer de Verdi. Com poden veure, el tema d'aquest any escollit ha sigut mar endins. És una mena de recreació del que seria un fons marí. Verdi, el senyor que munta el carrer, ens va reconèixer que van haver de canviar el tema escollit gairebé 5 mesos abans de les festes, amb la qual cosa has perdut gairebé més de mig any de treball. Molts dels participants són de fora del barri, però per als graciencs és també una experiència molt enriquidora. Bueno, sempre t'assabentes d'una cosa més, sempre queda algú per saber. La història és tan àmplia, tan gran, que mai trobes al final. Sempre descobriràs alguna cosa nou. Aprendre no té límits. Conèixer quins són els orígens, i perquè com que ja deia algú, qui perd els orígens perd la seva identitat, no? O sigui que em sembla fantàstic. Durant el camí també hi ha lloc per a les sorpreses. Vostè es prepararia les càmeres perquè hi ha un espai específic perquè vostès es puguin fotografiar de manera divertida i si algú vol escriure alguna cosa també hi ha un espai perquè es puguin expressar. El carrer de Ciutat Real ha inspirat la seva decoració en la nena més contestatària del còmic, la Mafalda. Els visitants també passen pel menys afortunat del concurs, el carrer de la Perla, l'últim classificat, i així fins gairebé la meitat dels carrers participants, molt més que un passeig, una classe d'història popular.